sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius, sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content i faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Estic contenta. Les coses entre en Yunosuke i jo van d'allò més bé. Però ara estic preocupada perquè aviat arribaran les vacances d'estiu i això vol dir que no veuré en Yunosuke. Oh, tant de bo que anéssim a l'escola tot l'any. El començament d'un diari compartit. Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure que tinc fred. Quin fred fa, plou i neva, plou i neva. Quin fred fa, plou i neva, nevarà. Quin fred fa, plou i neva, plou i neva. Quin fred fa, plou i neva, nevarà. Vols parar de cantar, Daizu? Però que no t'agrada cantar, Azuki? M'agrada cantar, no sentir com cantes. I per què? Perquè no m'agrada com cantes, Daizu. Ja sóc aquí! Hola, pare! Sí que arribes d'hora, avui. És que tinc bones notícies. He anat a comprar els bitllets. De debò, pare? Quins bitllets? Quins bitllets? Els bitllets pel viatge. Cada estiu anem a casa de la tieta Keiko, que no te'n recordes? I quan marxarem? Doncs de seguida que acabeu l'escola, suposo. Jo ja tindré vacances, llavors. Això serà el 22 de juliol. Visca! Que content que estic! Un moment. I si jo tinc altres plans, què? Però que no vols anar a casa de la tieta Keiko? Sempre t'ho passes molt bé. Ho diu per dir, segur que en té ganes. Quines sortides que tens, Azuki! Però, pare, i si en Yunosuke em demana que faci alguna cosa amb ell? Bon dia! Què portava per avui? Has fet els deures? Sembla mentir dels meus pares. Ni tan sols m'han preguntat si vull anar. Que deies alguna cosa, Azuki? No res. Hola! Hola, Yoko. Ei, Azuki, en Yunosuke ja t'ha explicat els nostres plans per l'estiu? Vindrà amb la seva família a passar uns quants dies a la casa que tenim a la platja. Què? Estaràs amb en Yunosuke? Ah, ja veig que encara no te n'ha dit res. Ja t'ho dirà. Quina barra que arriba a tenir la Yoko. Me n'alegro que m'ho hagi dit. Però, Azuki... Ja aniré un parell de setmanes a ca la meva tieta. El meu pare ja té els bitllets. Però llavors, en Yunosuke i tu no us veureu en tot l'estiu. Sí, ja ho sé, Kaoru. Jo encara no sé quins plans té en Ken per l'estiu. Ah, segur que no en té cap de pla, en Ken. Són les vacances d'estiu per anar a Mira, ve per allà. banyar-se al mar o a l'alta muntanya o en un gran riu. Ei, Cookie, què fa el teu Romeu? Està molt bé, gràcies. Encara enamorada, eh? Són les vacances d'estiu per anar a banyar-se. Aquest és l'horari de la piscina escolar per l'estiu. M'agradaria que tots vinguéssiu a banyar-vos tants dies com poguéssiu. Jo, com que no tinc res millor per fer en tot l'estiu, doncs jo no vull venir a l'escola. Segur que vindràs només per mirar les nenes en banyador. Ai, com ho he endevinat. Què, t'he enxampat, oi, Ken? Si vols, després ho aclarirem tu i jo, això. No, pietat!
Tu te n'aniràs a la teva tieta, oi que sí, Azuki? Sí, Així no et podré veure en banyador, Cookie. cap estafang. Ben escorregut. Jo aniré a un balneari amb la meva àvia. Ah, que bé. La meva àvia diu que allà et passen tots els mals. I per això hi aneu? Hola, Cookie! Ah. He sentit que aniràs a la teva tieta. Sí, i vosaltres també marxeu fora, oi, aquest estiu? Sí, la meva mare ho ha decidit sense ni preguntar-m'ho. Yunosuke! Ah, me n'he d'anar. Som-hi. Ja veuràs que bé que ens ho passarem. Que has vist això? Què s'ha cregut aquest? Qui es pensa que és? Ja t'havia dit que era un playboy. Hola, mare. Ja està bé! M'heu dit una mentida! Què passa? Per què plores? No podem anar a la tieta! El pare m'acaba de trucar ara mateix per dir-m'ho. Es veu que no hi podem anar, no sé per què exactament. Així no hi anirem? Ja ho veurem, no ho sé, potser hi podrem anar a finals d'agost. I tu, que no plores, Azuki? No, Daizu, jo ja no sóc petita com tu. Però que no hi vols anar? La Yoko i en Yunosuke s'ho passaran d'allò més bé a la casa de la platja i jo m'hauré de quedar aquí i anar a l'escola a fer classes de natació. Yunosuke! Hola! Cookie! Què hi fas aquí? Vols anar a fer un tom? Sí! I la Yuri, la podríem anar a buscar? Ara vinc de portar-la a una residència d'animals. Què? Sí, perquè hi passi l'estiu. Són llocs especials per això, quan la gent se'n va de vacances i deixa els animals de companyia. O sigui que tu te'n vas fora i a mi i la Yuri ens deixes aquí. Què? Tu i la Yoko us ho passareu molt bé a la platja mentre jo em quedo aquí tot l'estiu florint-me. Estàs molt rara avui, Cookie. Jo rara? Què trobes tan divertit? És que em fa gràcia que diguis que aniré amb la Yoko a la casa que tenen a la platja. Perquè la veritat és que no hi anirem pas. Però la Yoko m'ha dit que sí. La seva mare va venir l'altre dia a casa meva i ens va dir podeu venir a la nostra casa de la platja quan vulgueu, bla, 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 però aquí s'acaba la història. Però, vols dir que no hi anireu? Dona, segur no ho sé, però m'estranyaria molt. Per què? Ja saps com són els grans, sempre estan canviant de parer. Sí que és veritat. Què passa? Ja tornes a somriure. És que m'estranyava perquè tu no me n'havies dit res. T'estranyava? He de saber més coses de tu, Yunosuke, per no haver de fer mai més cas del que digui la gent. Si m'ho dius tu, llavors ja no em sabrà greu si te'n vas. Sí, ja t'entenc. Ja ho tinc. Saps què són els diaris compartits? Què? Podem escriure un diari i deixar que l'altre el llegeixi. Què et sembla, Un diari compartit. No t'agrada? No, és genial! És molt bona idea. No m'ho puc creure. En Yunosuke i jo escriurem un diari compartit. Quin t'agrada? Aquest? No, Yunosuke, aquest és per nens petits. A veure... I aquest? Aquest és maco. Comprem uns bolígrafs també, que siguin iguals? Sí, bona idea. Oh, va, dóna-me'n una mica, sisplau. Què? Per què no te'n compres un tu? Sisplau, aquest mes estic pelat, amic meu. Ai, no te'm tiris a sobre, fa massa calor. Dóna-me'n una mica, doncs. Ah, són l'Azuki i en Yunosuke. Què deuen fer?
Sembla que comprin una llibreta. Ja surten. Amaga't. Vols que anem una estona al parc? D'acord. Hem trobat un quadern molt maco, oi? I tant! Ep! Dóna'm-el. Prometo... A veure què escrius. Espera i ho veuràs. Així, ja està. Mira. Prometo dir sempre la veritat. Yunosuke. Yunosuke. Vols posar-hi el teu nom també, Cookie? Què passa? He posat Cookie en comptes de Zuki. No hi fa res. A l'escola gairebé tots els nens et diuen Cookie. Però és que jo em dic Azuki. Sí, ja ho sé, dona. Pot estar molt bé, això del diari compartit, no trobes? Sí, és una idea fantàstica. De què Avui me'l parlen? quedo jo Ho de sents? D'un diari compartit. Bé, doncs, adeu. Fins demà, Yunosuke. La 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 la, la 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 la. Per què deu estar tan contenta? Que estrany. Ei, Ken, tu en saps res de diaris compartits? Què? Diaris compartits? Jo només he sentit parlar de joguines compartides. Quina ràbia. Potser en Yunosuke escriu el diari en aquests moments. És tan emocionant tot plegat que no puc esperar fins demà per veure'l. Jo aniré a la platja. Hola. Hola, Zuki. Hola. No t'amoïnis per això. Ei, hola, Cookie. Hola. Ja m'ha portat el diari. La meva gossa també bordava molt al començament. De debò? Azuki, on vas? On vas? Al lavabo. Doncs afanya't, el senyor Tago ja no trigarà. Quins nervis! Per la meva estimadíssima Cookie. Que romàntic que és, estimadíssima! T'he de fer una confessió molt important. La meva família és molt pobra i voldria que em deixessis alguns diners, els que puguis, tu mateixa. Sisplau, posa'ls a dins del quadern i deixa-la a la meva taula. L'agafaré després de l'entrenament de futbol. Gràcies, ets una bona amiga, el teu pobre Yunosuke. Però com pot ser això? Com pot ser que utilitzi el diari per demanar-me diners? Per tant, multipliqueu el numerador pel numerador i el denominador pel denominador, tal com ho he fet jo. Per què m'ha de passar això a mi? En Yunosuke em demana que li deixi diners. Jo em pensava que això de compartir un diari era més romàntic. Ei, Cookie! Sí? Escolta, hi ha una cosa d'allò del diari... Calla, sisplau! Ja en parlarem demà, d'acord? Ara me n'he d'anar. Kaoru Jidama, anem. Però escolta, Cookie, no t'entenc. Què et passa? No era qüestió de treure el tema davant de la Kaoru i la Jidama. Azuki! Què vols? Que escriviu un diari compartit, tu i aquest fresc. Sí, tot just l'acabem de començar. Un diari compartit? Azuki, això és fantàstic! I per què? Si ja el veus cada dia a l'escola, per què ha de llegir el teu diari, també? Tu no ho pots entendre, això?
Sí, és veritat, jo no ho puc entendre. Quina ximpleria. Jo tampoc no ho entenc, de veritat. Romàntica. Què? Que en Yunosuke t'ha escrit això al diari? Doncs mira, em sembla que jo sí que entenc per què ho ha fet. Sí? Sí, pensa que no és gens fàcil arribar i demanar diners a la gent. I per això ho ha escrit al diari Azuki. Però... Potser és veritat que la seva família és pobra. No hi has pensat? Em sembla que la Kaoru té raó. De fet, ens van prometre que ens diríem la veritat. Pel meu estimadíssim Yunosuke, aquí tens els diners. I pensa que amb mi pots parlar del que vulguis. La teva Cookie. Ostres, quin xut! Què, va, Yunosuke? Va, vinga, aquí. Va, però si estic sol. Vinga, va, xuta. Molt bé. Ara és el moment. Hola, Cookie! Ets tu, Yoko. Què hi fas aquí, esperant que en Yunosuke acabi l'entrenament? És que m'havia deixat una cosa. T'has deixat una cosa? I per això estàs asseguda a la cadira d'en Yunosuke? És que... En Yunosuke! On? On és? En Yunosuke s'està entrenant. M'he pensat que era ell. Què deu estar fent en Yunosuke en aquest moment? Ei, Azuki, la meva truita. Sí. Apa! Vés amb compte, Azuki, filla. Ets una graponera, Azuki. Mira què has fet. Calla. Hola, bon dia. Estic segura que en Yunosuke t'ho agraeix el que has fet per ell. No ho sé, vols dir... Cookie! Ei, fes com si no sabessis res de tot això, d'acord? Hola. Mira, ja he escrit alguna cosa al diari. Té. Ahir em vaig descuidar de portar-lo a l'escola, ho sento. Què? Ara me n'he d'anar, tinc pressa. Fins després. Que ahir es va descuidar de portar-lo a l'escola? Estimada Cookie, no sé gaire què escriure en aquesta primera pàgina. La primera pàgina? Ja no hi és. On és la pàgina d'ahir? I tampoc sembla que l'hagi arrencada. Ara que ho penso, al quadern d'ahir no hi eren els nostres noms. Què dius? Jo no hi vaig escriure res d'això. Però el quadern era igual que el nostre. Això no pot ser una casualitat. Aquí passa alguna cosa. Tinc por, Yunosuke. No t'amoïnis. Trobarem el que ens està fent això. Sí, però com? Tinc una idea. Aquest quadern, a veure... Creiem que podria ser més o menys de la nostra edat, algú de 5è curs. Sí, però és que aquest quadern és un dels quaderns que més es venen. Miri de recordar. Ah, sí, era un nen. Sí, ara me'n recordo. Recorda com era? D'ell no me'n recordo gaire. Però sí que vaig veure que hi havia una noia amb ulleres que l'esperava fora al carrer. Una noia amb ulleres? Sí, era en Van Makoto. El vaig trobar per casualitat i em va demanar si li podia deixar diners. Jo els hi vaig deixar, però em va fer mala espina perquè últimament va molt pel saló de jocs, saps? Llavors em va dir que si volia l'acompanyés. I vas anar amb ell. Sí, però ara ja m'ha tornat els diners, ja està tot arreglat. Gràcies, Tomo. Adeu. Què t'ha dit, Cookie? Em sembla que ja sé qui ho va fer. Creus que deu ser a casa? Per l'hora que és, el més segur és que hi sigui. Què? És en Makoto! Què hi fas tu aquí, si es pot saber, Makoto? He de parlar amb la Cookie. Però si és el diari de l'Azuki i en Yunosuke! D'això us confoneu.
No em diguis que tu també comparteixes un diari amb ella. No, no és això. He vingut a demanar-li perdó. Per què? Què li has fet? No t'ho penso dir a tu, Shidama. Però si nosaltres som les millors amigues de la Zuki, explica'ns-ho, Makoto. Val més que Ei, on vas tan de pressa? Shidama, deixa'm! Deixa'm anar! Makoto! Hola, Cookie. Què hi fas aquí? En Yunosuke i jo t'hem buscat per tot arreu, Makoto. Em sap molt de greu. Aquests són els teus diners. Sabia que eres tu. Què ha fet aquesta vegada, Zuki? Explica'ns-ho! Deixa'm, va, Shidama, deixa'm! Què? Que aquí fora hi ha un nen que pega a la Zuki? No, al revés, és ella la que li pega. Només era una broma. Per què no fas servir el cap per fer alguna cosa de bo de tant en tant? És que no calculava que l'havia feta tan grossa. I d'on has tret aquests diners, ara? És que em pensava que havia perdut la paga. Però avui l'he trobada. La tenia en un calaix de la meva habitació. I per això has vingut a tornar els diners? Jo els pensava tornar de totes maneres, t'ho juro! No ploris ara, ploramiques. Va, ja n'hi ha prou, Shidama, deixa'l. No, no n'hi ha prou. T'ha enganyat a Zuki. Es mereix un càstig, si no, aquest no n'aprendrà mai. Perdona, sisplau! No és a mi que m'has de demanar perdó, no et sembla, Makoto? Sí, però primer deixa'm anar al lavabo. Al final, sí que ja em feia una mica de pena amb Makoto, després dels crits de la Shidama. Però espero que no torni a fer mai una cosa com aquesta. Jo no hauria donat els diners a ningú que no fos en Yunosuke. Què deu fer ara? Té, Azuki. Tan de pressa? És que hi ha bones notícies i vull compartir-les. Que bé! Jo em pensava que això no ho havia de saber ningú més que nosaltres. T'estimo, Julieta meva! Yunosuke, què li has escrit avui, Com? Que potser veies alguna cosa, Makoto? No res, Shidama. Tinc molt bones notícies per donar-te, Azuki. Segur que t'agradaran. Els meus pares han decidit que no ens n'anem perquè la Yuri ha agafat una malaltia a la residència d'animals. Al final podrem anar junts a la piscina de l'escola. Que bé! Passaré les vacances amb en Yunosuke. He de comprar alguna cosa per la Yuri. Gràcies, Yuri. Encara que tothom sàpiga això del diari compartit amb en Yunosuke, estic contenta que tot estigui sortint tan bé amb ell. Ai, friso perquè arribi l'estiu. Ja arriben les vacances d'estiu per anar a banyar-se al mar. Tada 寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝もやけむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らず君とこれからはずっと歩いてゆくついに、ゆうのすけくんのお家に行くことになったの。それも、ゆうのすけくんの誕生パーティー。洋服どれ着ていこうかな。そうだ、美容室にも行かなくちゃ。ゆうのすけくんプレゼント気に入ってくれるかな。次回、あずきちゃん。おいしい醤油味のエビフライ。もう緊張しちゃうよ。